la sanció per anar-se'n al Brasil fins dijous, amb permís de Luis Enrique. Però Munir ha estat un bon substitut per al brasiler que ha obert el camí de la victòria. Ara bé, qui ha portat el pes de la victòria del Barça ha estat Leo Messi. L'argentí ha marcat el tempo del partit, ha fet 2 gols i ha portat de corcoll la defensa de l'Eibar, que no ha pogut fer res per evitar el 0-4. El Barça no ha donat opcions a l'Eibar pràcticament des del començament. Era el minut 7 quan la visió de joc de Messi i la passada de Suárez permetien que Munir obrís el marcador. No hi havia fora de joc a la del 0-1 blaugrana. Amb el marcador en contra, els bascos han disposat d'alguna ocasió per empatar, com aquesta d'Escalante. Tot fins que el millor del planeta ha decidit tancar les esperances dels locals amb un golaç marcat a la casa. Era el 0-2. Messi, que ha fet 8 gols en els 4 últims partits, s'ha desfet de tots els rivals i ha col·locat la pilota al fons de la xarxa, amb precisió. El seu recital ha continuat en el segon temps, quan ha fabricat l'acció del penal per mans d'Ivan Ramis, a qui un dia Nomallenko ha perdonat la segona targeta groga. Messi definia amb elegància i enganyava si a riesgo. La golejada blaugrana la culminava amb el definitiu 0-4 Luis Suárez. Feia 3 partits que no marcava i s'ha retrobat amb el gol amb una acció espectacular. Túnel al seu marcador capa i també en el xut a Saúl Berjón. Imatge sòlida i impecable del Barça, amb Messi, un cop més, com a jugador més destacat. Doncs aquesta ha estat la petita victòria del 0-4 que ha aconseguit el Barça avui a l'estadi d'Ipurua. Una victòria que amplia fins a 36 la ratxa de partits sense perdre del Futbol Club Barcelona, que acumula 30 victòries i 6 empats. Realment estem davant d'un Barça de rècords. Aquesta temporada ja s'ha convertit en l'equip que més gols ha marcat en un any natural. El 2015 els culers en van celebrar 180, però no només estan batent rècords col·lectius. A títol individual, aquesta temporada Luis Enrique s'ha convertit en l'entrenador amb millors registres després dels 100 primers partits en el seu club. Concretament, acumula 80 victòries i 11 empats. Tot i això, ja sabem que el gran col·leccionista de rècords és Leo Messi. Aquesta temporada s'ha convertit en el primer futbolista que supera els 300 gols en la Lliga Espanyola. Amb els 2 que ha fet avui, n'acumula 307. I Messi comparteix amb Luis Suárez i Neymar el millor trident golejador, amb els 122 gols que tots 3 van aconseguir la passada temporada. Una xifra que pot quedar ben curta aviat, ja que avui, amb els 2 gols que ha fet Leo Messi i el que ha fet Suárez, ja sumen 100 gols i faltarien com a mínim 12 partits abans que s'acabi la temporada, que en poden ser 17. I què més els queda per superar a tot aquest grup, aquests jugadors del Futbol Club Barcelona? Doncs el primer de tot, el rècord d'imbatibilitat de la Juventus, que va establir en 42 partits sense perdre. El Barça, que és l'únic club que ha aconseguit 2 vegades el triplet, Copa, Lliga i Champions, podria aconseguir-ho aquesta temporada per tercera vegada consecutiva. I si és així, no consecutiva, però per tercera vegada, i si és així, seria el primer club d'Europa que aixeca 2 Champions, ara sí, de forma consecutiva. Són estadístiques fins fa ben poc impensables, però que el vestidor ni hi pensa. No, tot això no ho tenim en compte. Si t'he de ser sincer, anem partit a partit, les coses estan bé, anem traient els partits endavant i això ens fa estar més a prop dels objectius. Si al final també anem superant rècords, molt millor, però el que queda per la història, el que queda per la posteritat són els títols, són aconseguir aquests objectius que ens marquem a començar la temporada i esperem assolir-los. 30 puntos en juego, mucho todavía que jugarse y el equipo es consciente. La actitud de cada partido así lo demuestra y a nosotros no nos van a distraer con campeones antes de tiempo ni con cosas de ese estilo. La liga se gana cuando ya no hay puntos matemáticamente para que los que vengan detrás o los que vienen detrás te la